pots saber per què li has dit això del drac? Què volies que fes? Portava una espasa, saps? I ara què farem? Hem de pensar alguna cosa o ens descobriran. Xxxt, calleu, calleu. Sento algunes passes. Amagueu-vos. Ja m'ha arribat, princesa. Sentint-lo molt, tens allò. Allibereu-me, us dic! No puc fer, són els ordres del rei. Ets un estúpid, faré que et detinguin, que t'engarjolin de per vida. Vinga, vinga, no us queixeu tant i no us mogueu, que us tinc que lligar. Bueno, el rei ja deu voltar per aquí, que tinguis un bon dia, princesa. Un bon dia? Un bon dia? Torna ara mateix, us dic. Soc la vostra princesa i t'ordeno que tornis aquí immediatament. Ei, mireu, sembla que algú ens ha portat el dinar. Ui, sí, i fa molt bona pinta. Qui sou vosaltres? Som les bèsties de la nit. I tenim molta gana. Ah, sí? Però si no és pas de nit. Això és igual. Les bèsties de la nit també podem sortir de dia. Doncs no ho trobo gaire lògic. Però deixa la meva. El que té sentit és que és l'hora de dinar i tenim molta gana. I tu estàs aquí lligada. Indefensa. I sola. No, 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 i mil vegades no, no em puc posar a matar, tracta la panxa buida! No, senyor Sant Jordi! Els cavallers valents i coratjosos també hem d'anar ben alimentats! Ui, quina sorpresa! Un altre cop per aquí? Que us he perdut? No, no ens hem perdut, és només que és hora de dinar. Ah, sí? Nosaltres estàvem a punt de dinar! Calla! Ah, sí? Què esteu fent tan juntes? Sembla que amaguéssiu alguna cosa. No, no s'ha amagat res. Segur? Sembleu una mica nerviosa. No! Ajudeu-me, que els animals em volen menjar! Aquí amagueu, aquí darrere. Aparteu-vos ara mateix, si no voleu que el senyor Sant Jordi us atunyi. Fora! Sí! Qui és aquesta pagesota? No sóc cap pagesota, tros d'ignorant. Mostrar-li com aneu vestida sembla que vingueu de Munyivaga. Jo sóc la princesa de Montblanc. Princesa? Vos? Au, vinga, no em feu riure, seneu bruta i mal vestida. Les princeses són dolces i boniques. Un moment, és veritat, jo la conec, és la princesa. Allibereu-me ara mateix, estaquirot! Què hi fèieu aquí lligada? Em va tocar el sorteig per alimentar el drac. A vos, però si sou la princesa. És culpa dels meus pares, jo ja els hi vaig dir, però mai no em fan cas a mi. No entenc res. I vosaltres, ja ho sap el vostre dret que preteniu menjar-vos el seu plat principal? Bé, més o menys. Què vol dir més o menys? Doncs que en realitat el drac... En realitat el drac... Què? En realitat què? Doncs que no li importa. Com que no li importa? És vegetarià. Com? Bon dia, tothom! Ui, què feu des d'aquí? Que feu una excursió? I tu qui ets? Jo sóc el senyor drac. Estava recollint flors per al dinar. Tu? Però si ets un llangardaix. Bueno, pels amics drac. Aquest és el drac feroig, eh? Què està passant aquí? Si el drac feroig és un llangardaix simpàtic, qui ha sigut el terrible monstre que ha perpetrat tots els crims? Bé, el cas és que no ens hem portat gaire bé. Hem estat aterroritzant a la gent del poble i hem fet coses una mica malament fetes. I li dèiem a la gent que el drac era el culpable de tot. Però en realitat érem nosaltres. Això ho heu fet? Ja deia jo que quan passejava pel bosc tothom em mirava malament. Ho sentim molt, ens sap molt de greu. Quina cara més dura! Sou la vergonya del bosc! Marxeu ara mateix i no us hi volem veure mai més per aquestes terres! Fora! Però...